com esteu? Voleu inventar històries? Som-hi! Hem lliurat moltes batalles, hem caigut tantes vegades, hem tirat un pas enrere per després seguir endavant. Hem perdut la confiança, hem pagat a la fiança, hem tancat a una caixeta els dimonis del passat. Hem viscut l'amor i l'odi, hem creat el nostre codi, hem après com adaptar-nos als contrastos d'aquest món. Hem anat a la deriva, hem portat vida addictiva, hem tingut força i coratge per poder sortir del pou. Hem ferit a qui estimàvem, hem donat el cor en va, hem vist fer-se gran el pare sense poder-ho evitar. Desitgem, de vegades desitgem una vida diferent. Hey, encara tenim temps de despertar ben d'hora. Doncs sí, avui us proposo el joc d'Inventem Històries. Esteu preparats i preparades? Mireu, primer us explico el material que necessiteu, d'acord? Necessitem una bossa, ja heu vist que jo he agafat la nostra, la de l'escola, la de Pinyana, i cal passejar per casa vostra i agafar objectes petits que hi càpiguin en aquesta bossa i ficar-los a dins. Jo, a casa meva, he passejat i he agafat els objectes que ara us ensenyaré. Mireu, he agafat unes ulleres, també unes tisores, una espelma, un bolígraf, una pila, una pedra que un cop vaig agafar d'una platja d'Eivissa, una flor, un metre, un rellotge, una pinça d'estendre la roba i una llaminadura en forma de cor. Molt bé, ja està, no queda res més a la bossa. Doncs un cop us he ensenyat tots els objectes que jo he agafat de casa, anem a guardar-los a la bossa per començar l'activitat d'Inventem Històries. Doncs endavant! Agafo la bossa i de la bossa he de treure 3 objectes, sense mirar. Saltimbanquis, somiadors, La pincel, clowns, somiatives, equilibristes, trapecistes, mims, mags, la flor, il·lusionistes. ai no, que no puc mirar. Està temptant la sort, mesurant les paraules. I les ulleres? Vaig flotant entremig del record. Genial! Doncs mireu, ja tinc els 3 objectes que necessito per fer la meva història. Ara em toca pensar. Mai seré feliç. Sí, ja ho tinc. Ja tinc el meu conte inventat, la meva història inventada. Es titula Un passeig per la mitjana. Començo. Un dia, com avui, ben assolellat, vaig decidir agafar les ulleres de sol i anar a fer un passeig per la ciutat de Lleida. Mentre caminava, sense adonar-me'n, vaig dirigir-me fins a la mitjana.
és un dels racons de Lleida que més m'agrada. I m'hi vaig endinsar. Passejant per dins, hi vaig trobar moltes flors, perquè iniciàvem la primavera i les flors començaven a sorgir. Una d'elles, preciosa, vermella, amb el centre marró, era al terra, havia caigut. I com que era tan maca, vaig decidir agafar-la i emportar-me-la a casa. Mentre arribava a casa, ja al meu carrer, de sobte vaig topar amb una pinça. Segurament a algun veí o veïna, quan havia estès la roda, li havia caigut la pinça al terra. Era molt difícil descobrir qui era, així que també me la vaig quedar. I en arribar a casa, amb la pinça i la flor, vaig pensar què em podria fer. Vaig preparar un missatge i el vaig poder agafar a la flor. Mireu, el vaig ficar a un espai de casa en què podia veure'l cada dia quan em despertés. I això és el que faig. Cada dia quan m'aixeco tinc un missatge positiu que puc llegir. Aquesta és la meva història. Història contada, història acabada. Ara és el vostre moment. Voleu inventar històries? Doncs els mestres us convidem a que participeu en aquesta activitat, a que ens envieu les vostres històries inventades per correu electrònic o per WhatsApp al vostre tutor o tutora durant tota aquesta setmana. Nosaltres, els mestres, tenim moltes ganes d'escoltar-vos, de veure-us, i d'aquesta manera ens sentirem una mica més a prop. D'acord? Un petó super gran. Quedeu-vos a casa, ja queda un dia menys per veure'ns. Sobretot, cuideu-vos, vosaltres i les vostres famílies. Una gota cau avall, acaronant l'arbre que aguanta el pas dels anys. Una brisa que desperta, camina al meu cor.